Un territori gran i extens és la Comunitat Valenciana. Té una gran població que està molt ben arrelada. Consta de 3 províncies i de 34 regions. Les coneguem com a comarques agrupades per tradicions. Busca un poble o ciutat, posa el dit a un mapa, llig el nom del municipi i canvia-lo a gentilici. Hauràs de tindre paciència i sols pensar un poquet per saber la procedència d'un home en don o xiquet. Ara posa atenció i et diré gentilicis. Pareixerà una dita, però de les difícils. Dianenc, castellonenc, culerenc, alcirenc, bunyolenc, valencià, ixi, talco, i gandiana, oriolana i sueca.